amb alumnes de 6 a B de Calós i hem vingut a fer un donatiu per al centre de recuperació del BOC. Hem fet una activitat que consisteix en muntar una cooperativa i la nostra cooperativa es diu Junts Podem. I hem decidit que un 25% dels beneficis el donaríem en el centre de recuperació.